Gisela y Pilar repasen las fotos que penjan de les parets de l'Hospital La Plana de Vila-real. Unes fotografies on reconeixen companyes i recorden com vestien les infermeres fa unes dècades. Yo no he vivido lo de la cofia y el delantal. Yo ya cuando terminé de estudiar, cuando estudié, ya íbamos con el uniforme igualito que el que llevamos ahora y no he tenido que usar ni cofia ni delantal. ¿Y qué te parecen las fotos que estás viendo hoy aquí? Hombre, la verdad es que me parece interesante, ¿no? Porque está chulo ir viendo cómo ha ido evolucionando la forma de vestir. Yo encara vaig ser de les persones que vaig conviure en algunes persones que duien el uniforme blavé, del vestidet, i en concret a mi m'ha tocat, jo duia uniforme ja blanc, però després treballant en un hospital que era, bueno, de diputació, vaig tindre que dur la famosa cofia. I, bueno, doncs resulta curiós veure companys vestits d'aquelles maneres i està graciós, està molt graciós. Totes coincideixen en que amb el temps les professionals han guanyat quant a indumentària. La infermera anava més sexy en el davantalet i en l'uniforme, però és molt més còmode, molt més igualitari, molt menys discriminatori sexualment que els uniformes d'aquella època. De qualsevol manera, estos vestits formen part de la història de la infermeria. Esta recopilació de trajes l'han fet professionals del departament. Tota esta recopilació l'ha feta la meua productora, Josefa Palomero, perquè des de luego jo soles no haguera pogut replegar-ho de cap manera. Han col·laborat la lenceria tant de l'Hospital General com de l'Hospital Provincial i una montona de companys i companyes. I en equip han aconseguit dur còfies, davantalls, les capes que duien per a treballar de nit, material de cures, d'esterilització, etc. Uniformes de la meva escola d'infermeria, que era la de Nuestra Señora del Sagrado Corazón, de la residència sanitària de Castelló, el que avui és l'Hospital General Universitari. Tenim uniformes d'infermera de l'escola de Creu Roja, tant de xics com de xiques, que és d'auxiliar, de l'Hospital General, de l'Hospital Provincial, tenim bates verdes de quiròfano i tenim els anhelats uniformes blaus en davantal blanc del seguro, de la Seguretat Social. Tot un segle d'història de la infermeria, sense el qual no haguera estat possible arribar a un present tan afavoridor per al desenvolupament de la infermeria. Una professió amb un magnífic futur.